S'obre el taló de l'onzena edició del Som Estiu, amb una programació que engloba un total de 44 activitats culturals, la majoria d'elles gratuïtes i a l'aire lliure. El cicle ha arrencat aquest dissabte amb una ballada de sardanes a la plaça 1 de maig i conclourà el 8 de setembre amb el Festival de Circ de la Ciutat. Durant aquest període estival, la ciutadania podrà gaudir d'una oferta cultural variada i que s'adapta a tot tipus de públic. És una programació que engloba un total de 44 propostes, que va del 9 de juliol al 8 de setembre i està compost per un total de el sumistiu de 14 actes repartits en diferents submarques eh, o cicles que és el refresc eh, de patrimoni amb dos actes, el quart festival d'estiu Seu d'Ègara amb tres concerts i un curs el novè cicle Sons del Temps amb vuit concerts, una xerrada i una visita guiada i l'acte commemoratiu dels fets del 4 de setembre de 1713 a Terrassa amb un concert de música clàssica. La programació de la temporada d'estiu aposta majoritàriament pels artistes locals i parteix amb l'objectiu de descentralitzar la cultura i acostar-la als barris. En aquest sentit, es celebraran activitats a tots els districtes de la ciutat. Regularment, cada dimecres tindrà lloc alguna proposta per a tots els públics i de caràcter més familiar. Els concerts del cicle Sons dels Temps es celebraran els dijous amb una combinació de música i patrimoni de diverses èpoques. També cada divendres s'ofertarà una activitat adreçada al públic adult. L'any passat, la programació del Som Estiu va registrar una assistència de 10.500 espectadors, una xifra que els organitzadors no descarten superar en l'edició d'enguany. Aquest dilluns han començat els treballs per substituir l'actual passarel·la de fusta de la plaça Vella per una estructura metàl·lica, més fàcil de mantenir i menys vulnerable a la degradació. L'actuació, a prop de la confluència amb els carrers de la Font Vella i dels Cabatxons, inclou l'adequació del paviment més proper. Està previst que les obres s'allarguin fins al 18 de juliol. L'estructura de fusta s'ha fet malbé amb el pas dels anys i el seu estat recomana el canvi, per tal d'evitar molèsties, sobretot als vianants. Aquest element és un record a la història de Terrassa, ja que representa el pont Llebadís que permetia travessar el fossat i donava accés a la ciutat emmurellada. La ubicació dels treballs ha obligat a tallar l'accés del trànsit rodat a la plaça des del carrer Fontvella, els vehicles s'han de desviar per Puig Novell i Portal Nou per poder arribar-hi a través del carrer de l'Església. Les obres, però, no afecten a la sortida des del carrer Major. Totes aquestes restriccions ja han estat comunicades per intentar minimitzar les incomoditats tant a veïns com a comerciants. Els treballs, a càrrec dels operaris municipals, compten amb un pressupost de 26.000 euros i es desenvoluparan durant una setmana. En el marc de la festa major del barri de Sant Pere Nord s'ha inaugurat el carrer Provença, una remodelació que va començar fa anys i que s'ha anat canviant en diferents fases. La conseqüència principal d'aquest canvi final al carrer Provença és unificar el barri de Sant Pere Nord i connectar-lo amb les zones més properes. El barri de Sant Pere Nord sabeu que és un barri que el seu eix principal és la Rambla Francesc Macià, per tant aquest carrer cus el barri en aquest sentit, de nord a sud, uneix Sant Pere Nord amb el barri de Gara, i amb la part doncs, de, de Can Tossell, també. Tant el govern com els veïns destaquen que el fet que s'hagi tractat d'un procés participatiu i que les persones que viuen al barri hagin decidit en aspectes com, per exemple, les rajoles, ha ajudat que la remodelació hagi acabat amb èxit i sigui ben rebuda pels veïns sempre hem fet una, unes comissions de seguiment de les obres, que els problemes que sorgien els podíem anar resolent. A més a més, ha sigut tot un procés participatiu, la gent ha pogut també fer suggeriments, aportacions, per exemple, les rajoles del carrer les han escollit els veïns, sempre hem participat en el disseny de, del carrer i, per tant, això garantitza que al final hi hagi una implicació dels veïns i, per tant, un èxit al final de les obres. Amb aquestes obres s'ha transformat el carrer Provença en un boulevard i s'espera que sigui un bon reclam pel comerç del barri. A la inauguració hi han participat veïns i representants del consistori com el portaveu de Ciutadans, Javier González. Aforament complet a l'Auditori de l'Església Evangèlica Unida per presenciar el concert del Cor Safari d'Uganda. Una trentena de nens i nenes de 8 a 14 anys ha fet les delícies dels assistents durant dues hores d'actuació. L'Auditori de l'Avinguda Béjar de Terrassa és l'únic concert en una església que fa el Cor Safari en la gira que està fent per Catalunya, València i Madrid. En pocs dies de diferència han estat els taloners d'Alejandro Sanz i Charango. La gira, que serveix per presentar el disc Joyce Miracle, té com a objectiu principal recaptar fons i aconseguir apadrinaments per l'orfenat i l'escola d'on provenen els nens i nenes del cor safari. Dels 280 que hi ha al centre, només 80 estan apadrinats. El projecte està coordinat per l'ONG catalana Enzuri Daima. Una de les nenes del cor doncs, té la possibilitat de trobar a la platja allà a Uganda a la que és la directora de la ONG Enzuri Daima, aquí a la Garrotxa, i li dona un paper en el que posa que necessita que la padrinin. És a partir d'aquí que la, eh, aquesta ONG, Enzuri Daima, pren aquest projecte com a seu, els comença a ajudar i decideix fer una gira per a Espanya, per recollir fons. Durant el concert... La directora del cor safari, Mama Débora, ha explicat la seva història personal que l'ha portada a crear el cor i intentar ajudar tants nens com pugui. S'han interpretat cançons en castellà, català, anglès i lluanda, el seu idioma matern. El cor passarà la nit a casa nostra per marxar immediatament cap a València, on seguirà amb la gira. Un mes després que diferents famílies terrassenques hagin acollit 39 nens i nenes d'Ucraïna, s'ha celebrat el festival d'estiu de l'ONG Tano. Ha estat aquest cap de setmana i totes les famílies i nens s'han trobat al centre cívic de Balí Estranger. Tot i que encara els queda un mes i mig d'estada a la nostra ciutat, el dissabte els nens han volgut donar les gràcies a les famílies amb un festival on han ofert una mostra de cançons i també de balls ucraïnesos. A la part final, els nens han rebut les notes del curs, que en la seva majoria han estat bones. Treballen les cançons i els balls més tradicionals d'allà i d'aquesta manera ens ofereixen una actuació a totes les famílies. És una excusa és una, un acte que ens permet que els nens es trobin, eh, puguin relaxar-se, eh, trobar-se amb amics i alhora les famílies també ens hi trobem, ens saludem, és un acte una mica eh, de convivència de famílies i de nens. A final d'agost, tots tornaran a Nicopol, on viuen en una situació molt complicada. Per aquest motiu, Tanu va crear la Fundació de Tot Cor, que és el paraigua amb el que treballen les persones que estan sobre el terreny a Nicopol, a Ucraïna. L'objectiu de l'acollida temporal amb les famílies agarenques és que els nens i nenes visquin en un entorn tranquil i estable durant unes 10 setmanes a l'estiu. Allà, uh, in situ, en el territori, a la ciutat de Nicopol, el que fem és, és posar equips de treball, educadors, treballadors socials, sanitaris, que fan un seguiment d'aquests nens durant l'estada que estan allà. Entengueu? O sigui, la idea és no vacances, i sí, eh, viure l'experiència de la família, viure l'experiència de compartir una vida amb una família normalitzada, estàndard d'aquí de Terrassa o d'altres poblacions, però quan van allà no, que, no quedin abandonats a, a la seva a la seva situació. Els nens i nenes acollits tenen entre 6 i 17 anys. A partir d'aquesta edat ja no poden venir en acollida, però des de l'ONG Tano se'ls fa un seguiment fins passats els 20 anys. Un any més, Terrassa ha participat de la jornada del mullet per l'esclerosi múltiple, un dia que s'ha convertit en tota una tradició a les piscines de la nostra ciutat. 6 siete me gusta la iniciativa, cada año salgo con 2.500, 2.600 metros, i nada, tiras pa'lante, mientras el cuerpo aguante, tira pa'lante. Enguany els terrassencs han tingut les piscines de Vallparadís i la del Club Natació Terrassa per mostrar la seva solidaritat. Ho han pogut fer mullant-se o bé comprant les samarretes i les gorres que la Fundació per l'Esclerosi Múltiple ha posat a la venda a cada piscina participant. Aquest any, des de l'organització de Terrassa, han demanat més material a la Fundació perquè altres anys s'havien quedat sense res per vendre abans del migdia. El mullat per l'esclerosi múltiple és l'acte més conegut de la Fundació i serveix per recaptar fons i també per donar visibilitat a la malaltia. L'esclerosi múltiple està viva, encara que la medicina ha, ha, ha fet molts avanços en el sentit de no, no de curar-la, evidentment, la, la malaltia encara no es pot curar, però sí que és cert que s'ha avançat molt en retenir-la, en parar-la, en frenar-la, que els nous diagnosticats avui tenen moltes més possibilitats que la seva malaltia no avanci, encara que s'està treballant molt perquè algun dia es pugui arribar a curar, que és l'objectiu final. I mentre no arriba el migdia per la mullada conjunta a la piscina, les persones han anat sumant metres i metres per solidaritzar-se amb les persones afectades. A les 12, tothom a la piscina. I de pas el Club Natació Terrassa ha afegit 105.400 metres nedats contra l'esclerosi múltiple fins a les 12 del migdia. una plantilla compensada, polivalent i amb garanties de lluitar per l'ascens de categoria. Així defineix l'entrenador del Terrassa Futbol Club, Toni Rodríguez, l'equip amb el qual començarà a treballar el proper dilluns, quan arrenqui la pretemporada. El tècnic agarenc no s'amaga i té clar que el Terrassa té la pole a la graella de sortida entre tots aquells equips que opten a pujar a la segona divisió B. Tenim un molt, un bon, molt bon cotxe. O sigui, portem un, un bon cotxe, però bueno, ara s'ha de, de Sí, més que res perquè tenim jugadors, com, com abans hem dit, també que poden, que, que, que a part que, de, de, que doblem posicions, que també poden jugar a diferents posicions. Són jugadors que, que tenen aquesta versatilitat. Pesaria si, si jo mirés a la plantilla i veiés que, que estem buscant uns objectius que són irreals, però però no és així, o sigui, jo miro els jugadors, miro un per un i veig que tenim plantilla suficient com per, a, com per intentar com a mínim estar a les posicions altes i aconseguir l'objectiu. Toni assenyala que la contractació de Christian, peça clau en el disseny de la nova plantilla, serà molt important en el futur de l'equip. Bueno, Christian ara està portant tot el tema de, conjuntament amb, amb altra part de la directiva d'incorporar jugadors, i un cop comencem a entrenar serà un jugador més, que amb bueno, un jugador amb 450 partits a segona A doncs, li traurem aquesta experiència i aquesta veterania que, que ha assolit durant tants anys. Uh, intentarà, el que farem és que la posi a disposició de la plantilla i de tots els jugadors i nosaltres com a entrenadors esprimir-lo al màxim. Una plantilla formada per 19 jugadors, 9 d'ells terresencs, i d'altres han passat a les categories inferiors del club, el senyal d'identitat d'aquest nou projecte de clar accent local suficient, segons el tècnic Cagarenc, per arrencar la temporada, tot i que no s'escarta fer alguna incorporació més, ja sigui de fora o del filial de l'entitat que aquest any jugarà a la segona catalana. Si cau algun jugador més que entri dintre de les nostres expectatives i que doni, doni les garanties de que pot millorar el que tenim fins ara, doncs sempre estem oberts. Si no tenim un filial, que també n'hi ha jugadors que faran la pretemporada amb nosaltres i seran tan importants com, el, com els del primer equip. Si, si el jugador que faci la pretemporada amb nosaltres del filial està a l'alçada per quedar-se, es quedarà sense cap dubte. El migcampista Josep Casasalles, que ha estat cedit aquesta temporada a la via de la primera catalana, podria acabar formant part de la plantilla i convertir-se així en el 20è jugador. Mm. La selecció espanyola femenina sub-18 d'UKEI Herba ha guanyat clarament els amistosos contra Escòcia que ha disputat aquest cap de setmana a les instal·lacions del Júnior de Sant Cugat de cara a preparar el Campionat d'Europa de la categoria. El combinat que dirigeix Manu Pérez amb vuit jugadores agarenques dins l'equip procedents d'Atlètic, Agara i Club Deportiu Terrassa va golejar dissabte a Escòcia per un contundent 7-0, un partit on l'equip espanyol va exhibir tot el seu potencial ofensiu. Aquest diumenge la sub-18 també ha sumat un nou triomf aquest cop per 4-0. Tenim un grup bastant difícil, a més el, partit, el primer partit és contra Holanda, el primer dia, però bé, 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 jo ens veig més preparades que l'any passat i som més equip, ens entenem millor i cada partit que, que anem jugant ens entenem més bé. Doncs molt bé, la veritat, com molt bones sensacions, aquests partits amistosos que hem fet ara aquí el Júnior contra Escòcia ens ha anat molt bé per conèixer-nos totes, per jugar amb equip, y para arriba a la europea es donde se ven las cosas que hemos de hacer para enfrentar el campeonato de la mejor manera posible estamos muy contentos se ha notado la evolución en el juego partido a partido y, y la verdad es que nos vamos con muy buenas sensaciones hemos conseguido cambiar de sistema y de construcción del juego movimiento eh, ir metiendo algunos cambios en, la, en las presiones y numerándolas para que ya las vayan interiorizando A més d'Holanda, la selecció femenina sub-18 enquadrada al grup A, s'haurà d'enfrontar a Bèlgica i a Polònia a la fase de grups d'aquest Europeu, que arrencarà el 24 de juliol a la localitat irlandesa de Cork. El grup B el formen Alemanya, Anglaterra, Rússia i Irlanda. La Casa Alegre de Sagrera ha estat l'escenari aquest divendres de la desena edició de la Descomunal. La protagonista ha estat una improvisació organitzada per Alfons Ferran, músic i agitador musical, i Pau Rodríguez, membre del duet musical ZA, qui ha dirigit una formació musical inèdita batejada com la banda descomunal i formada especialment per l'ocasió. Després d'estar preparant les bases de la improvisació durant la tarda, a les 8 del vespre s'han obert les portes de la Casa Alegre de Sagrera perquè el públic gaudís dels resultats i, si ha volgut, ha pogut participar al directe. Un cop finalitzada la demostració artística, la Descomunal ha seguit la ballada al Sul amb un pica-pica i una jam session. La Descomunal és un projecte original de Bauman Lab que compta amb la col·laboració de final de trajecte, una iniciativa que vol apropar artistes i iniciatives amb l'objectiu de crear una xarxa cultural sòlida a la ciutat. Cada Descomunal es centra en un tema o disciplina artística diferent, en aquesta desena ocasió, els protagonistes han estat la música, l'experimentació i la creació en directe.